Molts curiosos es paren davant del nou cinema Texas al carrer de Bailén, al barri de Gràcia. Els veïns temien que aquest espai que havia acollit fins fa un any els cinemes Laura Ingràcia es transformés en un supermercat. Però no ha estat així i ha recuperat el nom que portava el 1947. De la mà del cineasta Ventura Pons, els Texas retornen als seus orígens amb pel·lícules de reestrena a un preu popular de 3 euros i amb versió original subtitulada en català. Bona programació, bonic i barat. Barat perquè no fem la competència a ningú i podem establir una política de preus molt ajustada, que tots em diran, no te'n sortiràs, no sabeu la quantitat de gent que m'ho ha dit, però ho volem fer així. No ens volem fer rics. Els nous Texas tenen 4 sales amb un total de 540 butaques. La programació l'enceta en 12 anys d'esclavitud, Surt el sol a Edimburg, L'avi de 100 anys i Any de Gràcia del mateix Ventura Pons. Ens fa il·lusió perquè era un cine que venia molt de petites aquí. En feien dues pel·lícules, ens portàvem un bocata, veníem i era un cine de barri que ens l'estimàvem. Bona tarda, benvinguts al nou cinema Texas. Els més petits també tindran el seu espai amb les matinals del cap de setmana. Pons assegura que busca la complicitat del públic que marcarà el ritme de la nova sala. Els Texas obren amb el mateix esperit que el 1947, cinema de reestrena que doni un valor afegit als films.